Comencem el programa Impactes amb un tema que ens ha ocupat durant moltes setmanes i que encara continua, que és la fusió del BBVA, aquesta OPA hostil que pretén el BBVA contra el Banc Sabadell o en el Banc Sabadell. I per parlar-ne ens acompanya en Joan Llong Andreu, que ha estat vicepresident del Banc Sabadell, en l'actualitat és membre de la Junta de l'Associació d'Accionistes Minoritaris i també és catedràtic del Departament d'Empresa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Molt benvingut, senyor Llong, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu, Montse, molt bon dia. I la primera pregunta obligada és en quin moment ens trobem, perquè la gent ja ens perdem una mica. Fa tant de temps que parlem de l'OPA, fa tant de temps que estem veient anuncis d'una banda i de l'altra i ara diem en quin punt estem? Bé, en aquest moment, a nivell del procés, portem ja un temps que el que estem és dins de la fase d'estudi per part de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència. Aquesta fase s'està allargant més del previst inicialment perquè normalment en la fase 1 ja aquesta comissió fa el seu dictamen, però com no ho va veure prou clar en la fase 1 hem passat a la fase 2 des de ja fa un temps i ara està fent una sèrie de tests, el que en diuen test de mercat, que vol dir consultar entitats que puguin estar implicades en el procés. Per una banda, ha consultat a una sèrie de bancs competidors i per altra banda, entitats empresarials, càmeres de comerç i en fi, no tots els que en el seu moment es volien personar, perquè n'hi va haver quasi 80, i en el propi Banc de Sabadell, evidentment, també li ha donat la paraula perquè pugui al·legar fins a quin punt si es produís la fusió o es materialitzés l'OPA, com podria afectar en la competència del mercat a Espanya. Perquè vostè ho ha dit, hi ha diferents entitats, institucions que es presenten, a les que es consulta i estem veient aquests dies que, per exemple, la Càmera de Comerç de Sabadell s'afegeix en aquest estudi. Comissions Obreres vol no sé què. Tothom qui vulgui o ha d'estar justificat per presentar-se davant de la comissió? Bé, a la comissió, com és una comissió, no és la Comissió Nacional del Mercat de Valors, que aquí la Comissió Nacional del Mercat de Valors el que ha de procurar és protegir els drets dels inversors en general. En aquest cas, la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència el que ha de vetllar és perquè no hi hagin unes concentracions empresarials que provoquin una disminució significativa de la competència i que això vagi en perjudici dels clients i del mercat en general. Com és un tema bàsicament de competència, en teoria només s'hi hauria de poder presentar aquells que puguin al·legar que poden sortir perjudicats per una disminució de la competència. Per exemple, evidentment, les associacions empresarials, com a representants d'empreses, sobretot petites i mitjanes, que pot ser les que puguin sortir més perjudicades, càmeres de comerç, també té tot el sentit, perquè tenen el recolzament d'un munt d'empreses al darrere. No veig tan clar que es consultin els altres bancs, perquè, evidentment, els altres bancs notaran un efecte en la competència, però un efecte que serà positiu per ells, perquè si hi ha menys competència, millor pels altres, que probablement els permetrà captar clients descontents d'aquesta integració, amb la qual en poden sortir beneficiats. Dubto que n'hi hagi cap que digui que això anirà en perjudici de la competència. En canvi, tot el que són les associacions empresarials, que no només s'ha consultat les de Catalunya, sinó crec que també algunes de Llevant i de Galícia, que és on pot haver-hi més concentració de poder de mercat en el cas que hi hagi la fusió, jo crec que pràcticament totes, si no totes, evidentment diran que això sí que realment té un impacte en la situació de la competència, en el sentit que hi haurà menys opcions, sobretot per les empreses,
i això perjudicarà totes aquelles empreses que necessitin finançament, que hagin de treballar amb bancs, etc. No tenim previsió ni idea de quan pot trigar, que ja, com vostè deia, va molt de temps que està la comissió pensant. Quan pot trigar aquesta decisió? Bé, les filtracions que hi ha de la comissió donen a entendre que volen anar molt ràpids i que fins i tot diuen que podrien tenir-ho llest cap a finals d'aquest mes. En canvi, altres analistes diuen que això no serà tan ràpid i que segurament ens podem anar a mitjans de maig o fins i tot a finals. Està per veure. Teòricament, aquest test de mercat havia de durar 15 dies, però després hauran d'analitzar, suposo, les al·legacions o les opinions de tots aquests agents, i això els portarà un cert temps. És una incògnita que, com no hi ha un període clar i definit per finalitzar, es pot anar allargant fins que la comissió tingui ja una visió clara de quina ha de ser la seva postura. En Joan Llong no l'hem convidat per casualitat, perquè a part de tot el que us he explicat d'ell al principi, la seva família va estar a la fundació del banc fa un segle i mig i el seu avi, en Joan Llong, també en va ser el president. Entenc que vostè, com a accionista del banc, es planteja no vendre, ja no només per motius econòmics, sinó també sentimentals, que això, per exemple, a la ciutat de Sabadell passa molt, que la gent diu és que no vull perdre l'essència del meu banc, no? Efectivament, no solament jo crec que, de fet, el meu rebesavi va ser un dels fundadors i va ser el primer conseller director que va tenir el banc, però a més hi van haver 126 persones més que també van fundar el banc, i és clar, com parlem de fa 140 anys, em sembla que és, més o menys, aquests fundadors han anat tenint molts descendents, i en aquest moment no sé quants milers de persones es poden sentir identificades. No va ser una fundació a càrrec d'una persona o d'un petit col·lectiu, sinó que va ser un grup important de comerciants, empresaris, fabricants, rendistes d'aquí a Sabadell, bàsicament, n'hi havia algun que era de fora, però bàsicament de Sabadell, i per tant, i fins i tot jo crec que els que no tenen cap vinculació directa amb els fundadors, però que han ser d'altres que m'han comentat és que jo aquestes accions les vaig heredar del meu pare, del meu avi, no és una operació d'especulació que s'ha fet com quan ara un compra unes accions i vol invertir per tornar-les a vendre al cap d'un temps, sinó que molts ho han considerat sempre que era com part del seu patrimoni personal, i els ha costat molt de vendre-les. I si a més t'ho plantegen d'una manera tan poc amable, crec que encara et genera més resistència. El pes dels petits accionistes estaria entre un 48 i un 50%? Això és el que es diu, el que passa que, esclar, aquesta estimació es va fer ja fa uns mesos, i com pot haver hagut moviments en el mercat, els inversors institucionals també han estat agafant posicions. Podria ser que hi hagin alguns que hagin venut, però també n'hi ha bastants que han comprat o que han incrementat la seva participació. Francament, en aquest moment, la xifra exacta el banc segurament la sap, però jo no la sé. Però en qualsevol cas no crec que baixi del 45%. Jo diria entre el 45%, el marge potser seria una mica més ample, entre el 45 i el 50. Hi ha qui diu que si el BBVA s'ha llançat a fer aquesta OPA amb aquesta força i amb aquesta, com vostè deia, agressivitat, ja inclús publicitària, és perquè tenen molt garantit, que això és una especulació, però és veritat que llegim molt en aquest sentit, que tenen molt garantit el suport institucional o dels grans tenidors d'accions, no? Aparentment sembla que els grans inversors institucionals normalment sempre
prefereixen tenir les seves inversions amb empreses, amb entitats més grans, més sòlides, que això els hi garanteix, teòricament, una major seguretat. Si aquest fos el criteri, lògicament, el BBVA, a nivell de valor en bolsa, ve a ser 4 vegades més que el Banc de Sabadell. Per tant, el criteri podria anar per aquí. Però també fan números i aquests números els portaran a analitzar si aquesta oferta els surt a compte des del punt de vista econòmic. N'hi ha molts que no són inversors directes, n'hi ha molts BlackRock. BlackRock, per exemple, que és el principal accionista tant de Banc Sabadell com de BBVA. Fa un moment estava llegint una notícia a internet de que en els últims mes i mig encara ha incrementat més la seva posició. BlackRock no és una persona. BlackRock administra diners de milers de persones, és un fons en el que, i què ha de fer? El que ha de fer és justificar davant d'aquests inversors que els hi gestiona els diners, doncs que les seves inversions han sortit bé. No pot dir, bueno, és que vam perdre diners en l'operació amb el Banc de Sabadell, però ara tenim una participació en un banc més gran. El que ha de fer és, amb números, demostrar que està gestionant bé. Per tant, en aquest moment, aproximadament al bescanvi sortiria una pèrdua per l'accionista del Banc de Sabadell del voltant del 5%. Quan lo normal és que si et fan una OPA, el que vas és a aconseguir una prima positiva, és a dir, hi vaig perquè hi guanyaré, però anar a perdre, a menys que el Banc de Sabadell estés passant per una situació delicada o que no es veiés clar el seu futur, diu, escolta, val més vendre perquè no sabem què pot passar o podria entrar en crisi, però no és el cas. En aquest moment els números, els darrers resultats que ha presentat del 2024 han estat molt positius, les projeccions de futur són molt positives. Tot això fa que els accionistes haurien d'estar del Banc Sabadell molt tranquils en aquest sentit. Els inversors institucionals a última hora, com dic, faran números i decidiran en funció de si els hi surten aquests números positius o no els hi surten. Vostè, com a expert en tots aquests temes d'economia i empresa, tot aquest tema dels arancels de Donald Trump, aquesta guerra comercial que sembla que s'ha establert, que no sabem com anirà perquè cada dia va canviant una mica, però tot això afecta d'alguna manera a l'OPA? Perquè hem vist que en els mercats, a les borses, els primers dies sí que les entitats bancàries van caure. Bueno, en economia tots sabem que l'incertesa és el pitjor que hi ha. L'inversor, l'empresari, el que vol tenir és un horitzó despejat, un horitzó clar, saber què pot passar, unes garanties de com funcionaran les coses, i en la que hi ha, més que els arancels en si, que ja són perjudicials per moltes empreses i per molts països, el que fa més mal és aquesta incertesa de que tot està canviant i que no saps ben bé finalment què és el que quedarà. I mentre no se sàpiga això, perquè les empreses el que estan acostumades i saben fer molt bé és adaptar-se. Llavors, quan tenen una situació de crisi, diguem una pandèmia, diguem una situació de crisi econòmica, normalment les bones empreses sobreviuen perquè se saben adaptar. Quan sapiguem les regles de joc, les empreses i els bancs es podran adaptar i la situació s'estabilitzarà. Totes aquestes turbulències venen de que contínuament hi ha notícies contradictòries. Els bancs pateixen no tant pels arancels, sinó pel fet de que, com els seus clients, una part important són empreses, si les empreses tenen dificultats econòmiques degut a que poden exportar menys, això els portarà a algunes empreses a tenir una situació més complicada. Pot ser que la morositat augmenti, pot ser que la demanda de crèdit disminueixi.
Al final els bancs són els últims afectats, perquè els primers seran les empreses, però ja el mercat sempre s'anticipa i ja està veient, a més, els arancels poden provocar una nova baixada de tipus d'interès. Els tipus d'interès són la clau en el negoci d'un banc. Per què BBVA guanya tants diners a Mèxic? El 50% dels seus resultats provenen de Mèxic, en el que és el primer banc del país, perquè a Mèxic els marges són al voltant d'un 10%. A Espanya no arriben al 2%. Si a Espanya tinguéssim uns marges, els clients es queixarien, etc., però es guanyarien diners a mansalva. Però això no és etern. A Espanya fa 20 anys els marges no eren del 2, eren del 5, i ara són del 2. Vull dir que les situacions van variant i fins que no veiem clar l'impacte que això pot tenir definitiu, no sabrem on pot arribar. M'agradaria que ens expliqués, perquè ho entenguem tots, un cop el mercat, la Comissió Nacional del Mercat de Valors i la Competència es pronunciï, quines són les passes següents? Perquè això tampoc és definitiu. Si diu si es pot tirar endavant la OPA, llavors s'ha de decidir si els accionistes han de decidir. No, llavors ja es posa en marxa tot. No, la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència té dues opcions. Una seria dir no donem l'autorització perquè creiem que en el cas que es produeixi aquesta integració les conseqüències per la competència seran tan negatives que ho desaconsellem totalment. Punt. Aquí acabaria la cosa. Sembla ser que això no passarà. Sembla ser que la comissió donarà el vist i plau, però amb una sèrie de requeriments, el que en diuen en anglès els remedies aquests, és a dir, exigirà unes condicions a BBVA que garanteixin que les empreses, sobretot petites i mitjanes, puguin mantenir les seves línies de crèdit i les condicions que en aquest moment tenen. Durant el principi s'havia compromès a un any. Com això se li va dir que era poc i el propi Banc de Sabadell va dir que això no tenia cap mena de rellevància, ara ja està parlant de 3 o fins i tot de 5 anys. Bé, vindria per aquí la cosa, de dir, doncs, esclar, com més exigències se li posin al BBVA, menys rendible li surt l'operació, perquè en el seu moment, quan va fer l'OPA, parlava de que les sinergies, és a dir, bàsicament el resultat, el benefici addicional que podrien aconseguir amb la suma dels dos bancs, podria arribar a ser de 850 milions, bàsicament per estalvi de costos. Però, esclar, si resulta que aquests estalvis de costos no es poden materialitzar de la manera que havíem previst inicialment, les sinergies aniran disminuint. Ara ja es parla en lloc de 850, potser seran 400 o 500 milions. No fa gaire també el president del BBVA, crec que es va entrevistar amb el president de la Generalitat i es va comprometre a mantenir els llocs de treball. Clar, aquesta és una altra part molt important. Clar, perquè és que el principal cost d'una empresa de serveis són les persones. Si no pots acomiadar totes aquelles persones que sobraran, perquè hi haurà dos serveis centrals, un del BBVA i un del Sabadell, no té sentit. Que tampoc té sentit, exacte. I hi haurà moltíssimes oficines, m'explicava un col·lega del departament que estava fent un estudi, diu, jo visc a Cerdanyola, i a Cerdanyola estan, la del BBVA i del Sabadell, pràcticament una davant de l'altra, una de les dues tancarà, i això vol dir que dintre d'aquesta oficina hi ha 7 persones, em deia. És a dir, tot això, si se li posen traves a aquestes decisions que inicialment tenia previst, cada cop li sortiran menys rendible
Però bueno, RQR no es tiren enrere, perquè fins i tot han arribat a dir que encara que, perdona, la pregunta era i el procés com seguirà? Bé, doncs després d'aquesta decisió de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, traslada la decisió al ministre d'Economia, l'actual ministre d'Economia, lògicament. El ministre d'Economia crec que té 15 dies per estudiar-la i el ministre d'Economia, si la veu adequada, si la veu coherent, doncs ja dona llum verda a la Comissió Nacional dels Mercats, de la Comissió Nacional dels Mercats, i ja podria començar a engegar l'oferta. Però el ministre d'Economia té l'opció, si no ho veu prou clar, i probablement no es voldrà assumir aquesta responsabilitat, i passar la decisió al govern en ple. El govern en ple crec que llavors també té un període, no sé si és exactament així, sobre uns 30 dies, i el govern podria posar noves condicions, no tant a nivell de la competència, però sí a nivell, per exemple, del perjudici que pot causar la integració financera, el perjudici que pot causar temes laborals, si 5, 6, 7.000 persones van al carrer, jo crec que el govern també hauria de vetllar perquè això no passi, perquè és gent a l'atur, gent sense feina. I finalment, si el govern el que no pot fer és prohibir l'OPA, però el que sí pot fer és prohibir la fusió. I si no hi ha fusió, aquelles sinergies teòriques que havíem dit, que ja han baixat de 850 a 400 o 500, es poden convertir pràcticament en zero, perquè si tu mantens els dos bancs completament independents, on hi ha l'estalvi, 2 més 2 són 4, 2 més 2 no fan 5, perquè aquí no has acomiadat a gent, tot el que és els equips de tecnologia són independents, les xarxes comercials són independents, és a dir, hi va haver el cas de quan el Santander va comprar el Banesto, el va mantenir durant un temps com un banc independent, però el va acabar fusionant. Home, i aquí a Catalunya, salvant les distàncies, hem vingut tot el procés de les caixes, Caixa Sabadell, Caixa Terrassa, Caixa Penedès, que van acabar desapareixent, i això al final va suposar un cost important tant per la petita i mitjana empresa catalana com pels propis treballadors d'aquestes entitats, que van perdre totalment. Al principi es venia d'una manera i va acabar sent d'una altra. O sigui, un procés d'aquestes característiques, molt més gran aquest, el que ens trobem ara, però és veritat que tenim experiència ja. Sí, això que dius, tens tota la raó. A Catalunya, fixa't que fa 10-12 anys enrere el mercat financer estava dividit, més o menys el 50% eren bancs i el 50% eren caixes. En aquest moment, caixa, CaixaBank ja no és caixa, és un banc. Cutxa, la del País Basc, que també té un cert pes, també s'ha convertit en un banc. Unicaja, que era l'antiga Caixa d'Andalusia, de Màlaga concretament, també pràcticament, a part de la Caixa d'Enginyers, de la Caixa de Pollença i de la Caixa d'Ontinyent, que tenen molt mèrit perquè són molt petites. Són resistents, resilients. I han seguit... Fa poc vaig estar a Mallorca i vaig estar per la zona de Pollença i vaig dir, carai, aquests han de ser molt valents per aguantar la embranzida de tots els monstres. Però aquestes petites caixes tenen sentit perquè hi ha una vinculació local, hi ha un tracte familiar i això una entitat més gran no t'ho dona. Llavors es poden mantenir degut a un dels problemes, n'hi va haver molts, i ara potser entraríem en un tema que no és el... Però un dels problemes de les caixes quan van començar a desaparèixer o entrar en crisi va ser precisament l'expansió. Quan Caixa Sabadell estava només a Catalunya o, diguéssim,
l'error va ser voler estar a tot Espanya, perquè... Agafes una dimensió que ja no et correspon. Bueno, i que entres en mercats que no coneixes, i en aquests casos què passa? Que els clients dolents són els que et venen, els bons ja tenen la seva entitat financera, et venen els clients rebotats d'altres entitats, mira, acaba d'arribar una nova entitat, me'n vaig, i com tu tens ganes de fer negoci en allà i els altres tenen ganes de que els hi donguis crèdit, s'ajunten el hambre con les ganes de comer. I això, a part de que tenien el problema de que no podien fer emissions, però com et deia, ha estat molt trist, perquè les caixes eren una institució molt important a Catalunya. Si en aquest moment CaixaBank segueix sent una entitat forta, però si en aquest moment Banc de Sabadell també desapareix, si han desaparegut Caixa de Catalunya, les caixes Sabadell, Terrassa, Manresa, Tarragona, Girona, Manlleu, i no sé quina em deixo, el panorama bancari català també queda molt trist, no? Queda molt trist. Podem estar molt orgullosos de que CaixaBank és una entitat molt gran, molt potent i molt bona, però hi hauria d'haver altres, no? Que tot estigui en mans de Santander, BBVA i CaixaBank, em sembla que no és l'ideal ni pels clients, ni per la gent en general, ni pel país. Senyor Llong, ens hem quedat ja sense temps, però penso que ens ho ha explicat... Sí, hem fet mitja horeta. Penso que ens ho ha explicat molt bé perquè ens hem situat que encara en tenim per una mica de temps, de que ens donin el vistiplau per tirar endavant o no l'OPA, amb aquestes característiques que vostè diu, amb aquestes restriccions que es poden posar per fer-la, doncs això també serà bastant determinant a l'hora de veure què fa la gent, però queda clar que penso que la immensa majoria de petits accionistes, com a mínim els que passen per aquesta televisió, que són tots de la comarca, tots estan en contra d'aquesta OPA i de la manera com s'ha plantejat, sobretot. Per tant, estarem amatents, el tornarem a cridar si a vostè li va bé perquè faci una entrevista. Encantat, si puc dir alguna cosa nova. Clar, home, quan tinguem ja decisions preses per part de les institucions que han de dir el què, que vostè ens ho ha explicat molt bé, doncs en tornarem a parlar bé com va la cosa. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Gràcies, Montse, encantat.